una servidora de vostès, aquí on em veuen. Sóc una assassina. Que no, no cal que vagis a buscar la policia, si no serviria de res. Per més que fessin, no trobarien el cos del delicte. Tampoc no es disposin a fer-me sermons. Sóc una assassina sense remordiments. Vaig cometre l'assassinat, podríem dir. Sí, per què no? En defensa pròpia. O qualsevol de vostès ho podria fer, un dia d'aquests. Sí. Vostè, senyora, vostè mateixa es podria convertir un dia d'aquests en una assassina. I després no digui que jo he sigut la inductora del crim, eh? Bé, tampoc no vull dir que hi hagi en tots vostès un assassí en potència, no. Això els agrada dir-ho als moralistes. I jo, una servidora de vostès, no sóc una moralista. Vaig cometre l'assassinat amb premeditació, lúcidament, fredament, després de mesos de llarga reflexió. Jo era una noia, no sé, innocent. No riguis, jo de jove, noia innocent, ordenada, una noia com cal, en fi. Em vaig casar seguint les normes establertes des dels temps en què les tribus nòmades van descobrir que la terra era cobejable i que era un bon negoci establir la tenda en un lloc, vora una font, i que calia que algú vigilés la font, vigilés els fills, vigilés els sembrats, vigilés les criades. Aquest algú era jo. Perdona, o vostè. Doncs ja em tenen vigilant la tenda. No, la casa. Bé, el pis. Carrer d'Entença, número 102 de Barcelona. Casa de vostès, pel que vulguin manar. Va ser un dia, no sé, un dia qualsevol, havent dinat, asseguda a taula, que em vaig adonar que jo no estava mai sola. Al meu costat, invisible, hi seia l'àngel de la llar. Era un dia que havia tingut una bronca amb el marit. Se n'havia anat furiós. Un cop de porta que va fer. Jo també estava furiosa, eh? Vaig agafar la cafetera i vaig estar a punt de rebotre-la contra la paret. Què fas, desgraciada? Somriu. I aquella capacitat de comprensió que tant t'escau, on l'has deixat? I vaig deixar la cafetera. Un altre dia estava llegint una novel·la, una estona que tinc per seure i llegir una novel·la. I a l'habitació de les criatures se sentia un terrabastall de mil diables. Bé, que s'estocinin, vaig pensar. No? Va venir l'àngel de la llar. Que no els sents? Es poden fer mal, es poden treure un ull, es poden trencar una cama. No se't trenca el cor sentint aquests xisclets. I vaig deixar la novel·la. Oh! Somriu. Sigues atenta, sigues comprensiva. Me la sabia tan bé la lletania del meu àngel de la llar que així que sentia voleiadissa d'ales ja em posava a somriure. No sé quin dia va ser que se'm va acabar la paciència. El vaig veure allí, mig endormiscat, entre el bufet i la televisió. I vaig saber que no tindria una ocasió més propícia. Vaig anar cap allò, el vaig engrapar pel coll. I des d'aquell dia em queda temps per tot. I somric si en tinc ganes. Ara que ja sóc dona emancipada, ara faré el que em darà la gana.
que per això sóc dona de vanguarda. Bum, bum, aniré i vindré, sortiré de casa, aniré de nit fins a la matinada, dormida al treball, desperta la bauxa. Ja no cuinaré, ni faré bugada, ni tostaré infants, ni tindré criada, que en tingui el marit, si tant se n'agrada. Ja no hi haurà enganys, ni mitges paraules, cadascú el seu vent, cadascú el seu aire, qui fa el que vol, no menteix ni enganya. I si m'enganya ell, grandíssim sapastre, tot indiferent, diré amb molta calma, venturosa el cos, que el meu cos descansa. L'inconvenient de ser emancipada és que no podré fer-me la malalta tot el dia al llit, trista i contemplada. Ni tenites mai, ni passar aquella ànsia que feia tan boig i tots em mimaven, ni em retornaran amb aigua del Carme. I hauré de pensar sense discrepància, hauré de rumiar sola i assenyada, i això és cosa que em fa molta mandra. Però què hi farem, si és que els temps avancen i jo sóc la doneta emancipada, i jo sóc la doneta emancipada. Aquesta melodia segurament que l'heu reconeguda. És allò que explicava abans la Montserrat Palau. La Maria Aurèlia agafava una cançó popular i li canviava la lletra. Aquesta cançó pertany a un dels espectacles que vam fer a la mítica Cova del Drac del carrer Tuset. Això era de l'any 70. I bé, ella feia aquest sistema. Agafo una melodia que tothom coneix i li poso la lletra que a mi m'interessa. L'any 1971 la Maria Aurèlia va escriure un llibre que va titular Cartes impertinents, de tantena de cartes. Bé, aquesta és una edició no, molt moderna, no és la primera. I ara, en ocasió del centenari del naixement, hi ha hagut una nova edició. Mireu, aquí hi ha una trentena de cartes. N'hi ha una que diu, per exemple, d'una dona de bé a l'assassina de l'Àngel de la Llar. Però que la deixarem perquè ja l'hem mort. Llegirem una altra carta. Llegirem una carta que diu d'una obrera a una senyora que es dedica a fer conferències parlant de l'emancipació de la dona. L'obrera diu: distingida senyora, desitjaria que quan rebés aquesta carta la seva salut fos magnífica, com per ara ho és la meva, toco fusta. Perquè no tinc res en contra de vostè concretament i m'agradaria també que em cregués quan li dic que no li vull mal. I si li diré algunes coses desagradables és perquè crec que són veritat i res més. Començaré per dir-li que vostè em sembla una beneita, i perdoni. No li dic beneita amb intenció d'ofendre-la, no sé si m'entén. Més aviat és que no hi toca.
M'explicaré. Un dia vaig venir a una conferència de vostè i va dir unes quantes coses que em van deixar bocabadada. La primera part de la conferència tractava del tema següent. Com ho ha de fer la dona per coordinar la seva missió de mare amb la seva vida professional? Em van venir ganes de posar-me a riure. Bueno, esclar, no ho vaig fer, esclar. Però és que sembla que allò que a mi em feia tanta gràcia, a les senyores que l'escoltaven no els en feia gens. Trobaven, pel que es veu, que era un problema gros i que algú, no sé si vostè, hi havia de trobar la solució. Solució, diu. Li explicaré de seguida la solució que algú va trobar per mi. De tot el meu record, sempre he fet una feina o altra. Així que vaig ser capaç d'aguantar una galleda plena d'aigua, vaig començar a fer viatges a la font. A mesura que anava creixent, la galleda arribava més plena d'aigua i jo arribava amb el vestit menys mullat. De feines a casa, les que vulgui. Ah, però no es pensi que les feia de grat, les feia perquè no em tocava altre remei. Perquè la mare es posava a cridar com una fera si m'esquitllava. I perquè si m'atrapaven gandolejant, algú, el pare, la mare o l'àvia, em clavava un mastegot. Així que quan vaig tenir 12 anys, que ja semblava que en tingués 16, la mare va dir al capatàs de la fàbrica que en tenia 14 i ell va fer els ulls grossos i jo vaig entrar a treballar. Bé, li he de dir que comparat amb tot el que em tocava fer a casa, tota la caterva de petits que no hi ha qui els aguanti, allò de la fàbrica, va ser glòria. Bé, li estalviaré els detalls que tampoc no tenen res d'original. Als 17 anys em vaig casar. I llavors vam quedar que provisionalment seguiria treballant un any o dos i que així que ell guanyés prou, jo deixaria de treballar. Només li he de dir que tinc 50 anys i ell encara no guanya prou perquè jo deixi de treballar. Que com he conjuminat la meva missió de mare amb la meva vida professional? Doncs igual que la meva mare, la meva àvia i la meva besàvia. És un sistema molt senzill. Oh, i es veu que dona molt bon resultat perquè encara dura. I segons diuen, fa 3 segles que va començar. El sistema consisteix en el següent. Quan ets a la fàbrica, fas la feina de la fàbrica. I quan ets a casa, fas la feina de casa. De la feina de la fàbrica se'n diu jornada laboral. I de la feina de casa, sus labores. Fer-ho al revés no aniria bé. Vull dir, fer a casa la feina de la fàbrica i la fàbrica, no sé si algú ho ha provat, però jo no li aconsellaria. No, d'aquesta manera, vull dir, de la primera que li he explicat, les dues activitats, allò de la missió i de la professió, queden perfectament conjuntades. És clar. Si em permet ficar-me allà on em demanen, li diré que el que els passa a les senyores que tenen aquests problemes entre professió i feina casolana és que es poden passar d'una de les dues o de les dues alhora. Perquè, i permeti'm que li ho digui i no s'enfadi, la feina no es fa mai a les hores que queden lliures, com semblen exigir aquestes senyores que parlen de la professió. La feina es fa, i en paus. I això de les hores lliures és com si diguéssim una broma. I ara ve la segona part de la història. Es pensa que no me n'adono. Sé perfectament que m'ha tocat la pitjor part. Tothom m'ha pres el pèl i ara només em faltava vostè. En una de les seves conferències vaig sentir-li dir que les dones ens hem d'unir contra els homes. O ja m'agrada. Sobretot si a la regla dels homes hi ha el capatàs de la fàbrica. No, pel que fa al meu home, no sé què vol que li digui. Ho ha tingut tot en contra. Ara només faltaria que m'hi posés jo. Crida molt a casa, eh? Però és l'únic lloc on pot cridar. No,
No m'ajuda a portar el cabàs quan vaig al veïnat a comprar. Però que no veu que aquests al veïnat li dirien sarassa si m'ajudava a portar el cabàs? Quan un és advocat de fama, home, fa molt elegant portar els paquets de la senyora. Però al meu barri encara no ha arribat aquesta moda. I en quant a això de la unió de les dones, amb qui vol que m'uneixi, senyora? Amb vostè? Mira, potser encara. Se la veu de bona fe. Però li ho diré, jo vaig fer una temporada de minyona de servei. Li ho regalo. I mai no vaig poder descobrir que la meva senyora i jo tinguéssim res en comú a reclamar. Li diré que era pitjor que el capatàs de la fàbrica. No és que em donés maltractes, no, res d'això. Es feia un tip de regalar-me les sabates que li sobraven, els vestits que li sobraven, o m'anava molt bé. Tots els meus nebots anaven vestits de cala senyora. No, el que vull dir és que no tenia res a veure amb mi. Quan em feia un discurs, era com un d'aquests discursos de la ràdio que no saps ben bé què diuen. A més, no ho sé, potser sóc mal pensada, però sempre que veig totes aquestes senyorasses que surten retratades a l'Ola, no sé, sempre em sembla que s'ho passen molt bé i que no tenen ganes d'unir-se amb mi per res. Vostè què troba? Sí, ja ho sé, que vostè va dir-ho a la conferència, que totes aquestes senyores de la noblesa i de la burgesia no són ningú i que comparades amb els seus marits són un zero a l'esquerra. Però no sé què vol que li digui. Tenen un aire de passar-s'ho bé, totes enjoiades, amb aquells vestits magnífics. No sé, potser dissimulen, però jo no ho diria. I vostè creu que si jo anés a trobar una d'aquestes senyores tan enjoiades i li digués, d'acord, estic disposada a lluitar al teu costat, vol dir que m'entendria? El resultat és que jo no ho veig gens clar, això que vostè demana, aquest acte de solidaritat que canviaria el destí de la dona. Vol dir que no és per un altre camí que ens ho hem d'emprendre? Ai, ai, viola, violeta, viola del violet, violeta, violada, violada no en seré. Homenet que presumeixes de ser sempre el primer i l'oficina regeixes com el gall, el galliner. Amb art d'estira i afluixa i amb posat manifacer has fet teu el dret de cuixa i qui es queixi va al carrer amb mirades desquillentes i carícies al clatell. Saps treure ungles lluentes i demostres que ets gat vell. Ai, ai, viola, violeta, viola del violet, violeta, violada, violada no en seré. Capatàs que cobres doble que l'obrera de més sou i et passeges a pas doble amb posat de megalou. Amb ull viu tries remenes en l'harem que t'han donat i amb el poder fas estrenes tot fingint-te enamorat. Trafiqueges amb l'angoixa i l'engegues al carrer si no fa la gata moixa i saber el teu voler. Ai, ai, viola, violeta, viola del violer, violeta, violada, violada no en seré. Capità, amo profeta, que del sexe em fas la llei.
i que portes la bragueta com el sceptre porta el rei. Que violes sense escàndol, que el costum et protegeix. Barrut amb cara de bàmbol, que la dona sedueix. Ja et dic jo que se t'acaba aquest dret patriarcal, perquè ja no ens cau la bava ni ens agrada el teu regal. Ai, ai, viola, violeta, viola del violer, violeta, violada, violada no en seré. Ai, ai, viola, violeta, viola del violer, violeta, violada, violada no en seré. Ara, el que farem no són paraules de la Maria Aurèlia. Ben de dir que aquesta cançó no és una cançó popular, la música és del compositor mallorquí Antoni Parera Fons. El Magí Sunyer, que és poeta, escriptor, professor de literatura a la Rovira i Virgili de Tarragona, és el que ha escrit aquesta auca dedicada a la Maria Aurèlia. Bé, el Magí és una mica el culpable, no?, que estem fent això, perquè va ser un encàrrec de la universitat i ell va fer el mateix que feia la Maria Aurèlia. Agafo una cançó popular i faig una auca dedicada a la Maria Aurèlia Campmany i amb la música de La gata i el balitre. El Magí Sunyer, que explica una mica el que, en fi, de la Maria Aurèlia quan la va conèixer, era alumne a la universitat, tenia el Jaume Vidal, el company de la Maria Aurèlia, ja se n'ha parlat aquesta tarda abans, i anava a Tarragona els caps de setmana, doncs per reunir-se amb el Jaume, molts caps de setmana anava a Tarragona, i el Magí Sunyer explica això. Diu, la Maria Aurèlia venia a Tarragona enamorada. La ciutat i la comarca la van seduir, però no ho haurien aconseguit si no hi hagués arribat acompanyada per la persona que va estimar més a la seva vida. Ella mateixa, que era sincera i usava una franquesa que feia envermellir més d'un pusil·lànime, ho va explicar moltes vegades, fins i tot en aquelles memòries que van quedar tan curtes, però en què tantes coses s'aclareixen. Recordo que la Maria Aurèlia Campmany, al començament i durant força temps, ens arribava a espantar per la rapidesa de raonament i rèplica i per la contundència i claredat amb què expressava una opinió, un convenciment, una idea. No vam gosar gaire dur-li la contrària fins que amb els anys va créixer la confiança. La Maria Aurèlia impressionava. Era un mite que conversava amb tu, estudiantet dels primers anys d'universitat, confós, amb moltes idees desordenades, moltes emocions a punt que no sabies com expressar i urgències inajornables que no endevinaves com es podien complir. La Maria Aurèlia explicava, divertida, a Tarragona jo sóc la senyora Vidal i el Jaume a Barcelona és el senyor Campmany. Bé, tant se valia. Eren perfectament destriables, diferents i alhora una parella rara, lúcida, intel·ligent, emotiva. Doncs anem per l'auca. Quan va néixer a Barcelona dels Farners i dels Campmany, quan va néixer a Barcelona dels Farners i dels Campmany, 1918 Xampany, ai, la dona, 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 1918 Xampany,
i tal dia farà un any. Una casa allà a la Rambla, de gent culta i menestral, de cançons n'hi ha un futral, de rondalles bon cabal. Pare i avi folcloristes, mare i ties singulars, modernistes exemplars, patriotes medulars. A Canet va per vacances i viu l'avi geniut. És un savi sabellut, qui gemega ja ha rebut. No s'adapta en cap escola, fins que va al rovell de l'ou. L'institut escola cou l'esperit per a un temps nou. El seu món es desballesta quan la mala guerra es perd. Por i silenci, desconcert, el feixisme s'ha establert. En aquell mal temps de fàstic, grava vidre fa el que pot. En aquell mal temps de fàstic, grava vidre fa el que pot. Filosof en l'escamot, ai, la dona, dona, dona. Filosof en l'escamot dels que lluiten en l'armot. Pretendents de tota mena li fan cua al rebador, requeté i aviador, un torero i un pintor. Què faré? No em decideixo a no fer tan trencadís. Eludeix el compromís, troba beca i va a París. Vora la Beauvoir i en Sartre, Batillon, Merleau-Ponty. El saber és de bé festí i ella troba el seu camí. A l'Albéniz i al Villena té uns alumnes amb discurs. Fa teatre cada curs i es passegen a extramurs. Novel·lista a la francesa, engagé, sense llengós, és senyor entre senyors a la cita amb narradors. Necessita, ho posa el títol, per tornar a néixer a morir. Fa novel·les a desdir, dia no i dia sí. Són Betúlia, Tana i ara, moltes més, l'altra ciutat. El teatre l'ha encisat i se'n va amb Ricard Salvat. Ja no dorm, de nit treballa, l'ADB és un nou puntal, hi ha baralles en plural i a fundar l'Adrià Gual. Fa d'actriu, de directora i de tot ho mai diví. Fa d'actriu i directora i de tot ho mai diví. Sent bufar vent de Garbí, ai, la dona, dona, dona. Sent bufar vent de Garbí, vor un ombra d'escorpí. En Jeroni obté el Sant Jordi. Troba un lloc entre els seus bords. Sens visats ni passaports, va a Quim Quim a buscar ports. Any 60 en la revolta és la dona popular. La protesta i el cigar, mori l'àngel de la llar. Modernitza el feminisme, el cor net i el cap ben dret. Molt s'arrisca, es compromet, quan escriu Francesc Layret. Fa de guia dels més joves, el cantant i l'escriptor. Fa cinema i fa cançó, surt a la televisió. L'any 68 combina amb el Jaume l'Estimat. L'any 68 combina amb el Jaume l'Estimat. Cabaret amb llibertat, ai, la dona, dona, dona. Cabaret amb llibertat, Pep Codina l'ha pautat. Ara ha marxat, però era aquí que l'hem sentit, eh? Maragall diu, regidora, fa un diari, festivals, intercanvis culturals, redeu quins sacramentals. D'ambaixada se'n va a Rússia i al Japó florit també.
quan es cansa sempre té Tarragona de recer. Mor el Jaume i torna el càncer, la rabassa aquest mal vent. Mor el Jaume i torna el càncer, la rabassa aquest mal vent. L'Amazona impenitent, ai, la dona, dona, dona. L'Amazona impenitent, una dona feliçment. El Jaume, el seu company, el Jaume Vidal i el Cubé, va morir el mateix any, el 1991, i ella deia això. Passa un dia més i em desperta aquest dolor per dintre. Aquest dolor no cessa. Sembla com si m'haguessin donat una pallissa per dintre i aquest dolor surés per les venes i les artèries. De tant en tant em venen ganes de cridar, no sols de plorar, sinó de cridar desesperadament. No hi ha res més important que la seva mort. Res més. I el buit que em deixa. No sé com ho podré somiar. La vida de cada dia, ara sense ell, em fa terror. I al mateix temps, submergir-me a la feina em sembla l'única solució. Bé, ja s'ha parlat avui i nosaltres gairebé tot el que hem fet ha sigut parlant d'aquesta... criticant l'home i aquesta desigualtat que hi ha entre l'home i la dona i reivindicant precisament aquesta igualtat. I la Maria Aurèlia havia dit això. Si volem canviar la situació de la dona en la societat en què vivim, hem de canviar la societat. I no ho aconseguirem si no és canviant la mentalitat de tots i cada un dels éssers humans. No hi ha activitat feminista que sigui inútil. Mai no he cregut que la dona sigui una classe social, però precisament perquè no ho és. La seva emancipació afecta la realitat i la interacció de les entitats home-dona. Ara no estaria gaire contenta, perquè ahir, per exemple, la manifestació, bueno, a algú, si em sent, no li agradarà, doncs al davant de la manifestació, a les primeres files, unes quantes, els homes no hi podien anar. Dic en contra. Va ser una manifestació més nombrosa que cap any, hi havia persones de totes les edats, parelles, un noi i una noia joves. Clar, que hem d'anar separats, jo vaig amb el meu company i no, doncs hem d'anar més endarrere perquè els homes... Jo no estic d'acord, la Maria Aurèlia tampoc hauria estat d'acord, la Lídia Falcón sí, però clar, és que elles no estaven d'acord. El Maria Aurèlia deia, no, no, hem d'anar de costat, hem d'anar de la maneta, no un davant de l'altre, i hem de canviar les coses tots plegats, homes i dones. Bé, també s'ha parlat abans del Pedra de Toc, aquells dos llibres tan interessants que va escriure la Maria Aurèlia, que va escriure novel·les, ja ho sabem, i va fer articles i va fer de tot. Aquesta auca ho explica una mica i potser si els que no hagueu llegit gaire la Maria Aurèlia potser no heu entès molt bé aquesta auca perquè juga molt amb títols de llibres escrits per ella i ens parla d'aquest cabaret que era el grup que dirigia el Pep Anton Codina i fèiem aquests espectacles de cabaret literari a la Cova del Drac. Bé, hi ha altres coses i que després va fundar l'Adrià Gual amb el Ricard Salvat, etc. Bé, doncs aquesta Pedra de Toc, que en tinc una aquí, està una mica ja, mireu, de tant llegir-lo. Hi ha una dedicatòria molt bonica, a més d'ella, això era l'any 70, era per Nadal,
que ens va regalar aquest llibre els que estàvem a la cova fent un espectacle precisament. I ella parla d'una anècdota, aquest llibre parla de diferents coses, de la universitat, de la llengua, de diferents personatges, de Josep Pla, etc. I parla de la tia Mercè Farners, que avui també ja n'hem sentit que ho anomenàveu, i diu això: decència i silenci. La meva tia Mercè Farners era directora de la Biblioteca del Treball, de l'Escola del Treball. Quan van entrar els nacionals, el nou director de l'escola la va cridar per ensinistrar-la en les noves consignes. La conversa va anar més o menys així: d'ara endavant, senyoreta Farners, parlarà en castellà. Com vol dir? Doncs que sempre haurà de parlar en castellà. A tota hora? Quan parli en públic, s'entén. Però, i si la persona que ve a la biblioteca és catalana? És igual, li ha de parlar en castellà. Però, a veure, i si la persona que em demana el préstec és coneguda meva? I jo sé que és catalana i tinc el costum de parlar-li en català. És igual, li ha de parlar en castellà. Quina comèdia! Amb aquesta frase, la meva tia expressava la seva perplexitat, res més, però li va costar un expedient com a rojo separatista. De roja no era gens la meva tia Mercè. De separatista aneu a saber. No va ser fàcil introduir el castellà com a única llengua de comunicació pública, fer desaparèixer tots els cartells, tots els encapçalaments de factures i, naturalment, tots els llibres. Això va ser una feina llarga. També perquè sempre a la universitat, quan un company se n'anava no hi pensava, l'altre li deia: habla la lengua de l'imperio. I tu deies: sí, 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 d'acord, va. A l'auca de la Maria Aurèlia, feta pel Magí Sunyer, que acabem de fer, també anomena Francesc Layret. El Magí diu, es va arriscar molt quan va escriure el llibre sobre Francesc Layret. Francesc Layret, aquí hi ha dos noms, Maria Aurèlia Campmany i Xavier Romeu. El Xavier Romeu és un escriptor que ens va deixar molt jove, 40 i molt pocs anys, per culpa d'un accident. Ell havia buscat tota la documentació de Francesc Layret i un cop va tenir la documentació, la Maria Aurèlia va poder fer aquest llibre molt interessant. I diu, per exemple, Francesc Layret, bueno, llegim el títol, que és llarg, però val la pena, preguntes i respostes sobre la vida i la mort de Francesc Layret, advocat dels obrers de Catalunya. Francesc Layret va posar despatx propi, així que va acabar la carrera i no es va preocupar mai de fer diners. Francesc Layret era un home de míting, de veu robusta i càlida, d'oratòria apassionada. Argumentava amb lògica impecable i res del que passava al seu voltant el feia canviar de rumb. En un míting hauria pogut dir, per exemple: no, jo no tinc por, no puc fugir. I a més, de qui voleu que fugi? Els provocadors no en saben d'aguantar el cop si vosaltres els planteu cara. I no hauríem d'aprendre de plantar cara als provocadors. En sortiran sempre de totes bandes. Avui han vingut a provocar-los amb dispars de pistoles. Un altre dia serà amb mentides i calúmnies i fàcils ironies. Heu d'estar preparats per rebre'ls amb arguments, amb raons, que són la nostra força. Nosaltres reclamem la llibertat per Catalunya perquè volem ser responsables en la lluita que vosaltres, els treballadors de Catalunya, manteniu en el front del treball. I com a catalans i com a republicans sabem que la república no ens basta si no ve acompanyada amb la garantia de la pau social. Per això he recomanat que el nostre partit republicà
s'adherís a la Tercera Internacional, perquè el futur del nostre poble l'han de forjar les mans que treballen. I només els homes que treballen als camps i a les fàbriques saben què vol dir la fidelitat. Bé, l'Airet va començar lluitant per Catalunya i va descobrir ben aviat que només li podia ser fidel si feia causa comuna amb el poble. Quan defensava la Universitat Catalana, la projectava oberta a tots els catalans, sense distinció de classes. En l'Airet no hi devia pensar gens en la pròpia mort, i no per falta d'imaginació, com sol passar a la gent temerària, sinó perquè estava tan convençut de l'eficàcia de la raó i de la validesa dels seus arguments, que s'havia plantejat tota la seva vida com un plet. La seva visió de la política tenia l'empremta de la seva vocació d'advocat. Pledejava pels obrers en contra dels amos i pledejava amb els obrers contra les seves pròpies debilitats. Els homes del sistema van veure que no es deixaria assimilar fàcilment i el van matar. Bé, la Maria Aurèlia, que va escriure algun llibre en castellà per encàrrec, ella escrivia en català. I va haver-hi tota una generació, el Montserrat Roig, el Terenci Moix, el Benet i Jornet, que ella els deia, no, ho heu de fer en català, perquè si no som nosaltres, les escriptores catalanes i els escriptors catalans, qui ho farà en català? Aleshores, en fi, havia escrit algun llibre, però era per encàrrec i n'havia escrit de ben interessants. Jo recordo una carta al Macho Ibérico divertidíssima. Bé, un dels temes que van preocupar molt també a la Maria Aurèlia era el tema de la guerra. El tema de la guerra. En un dels espectacles de la Cova del Drac, ella va fer veure que passava a l'any 5.490. I aleshores aquesta gent del 5.490 estudiaven, miraven, a veure com eren les persones que vivien al segle XX. Doncs au. Explicació de com s'ha de fer una guerra. Hi ha dues maneres de fastiguejar el pròxim que el parent del simi sabia molt bé. Matar d'un a un en forma de torneig, matar de mil en mil en forma de guerra. Matar en torneig era car i molt lent. Matar en guerra vol un gran capital, però després resulta més rendible. Les dues maneres donen molt bon resultat per dirigir la violència de l'home. L'home violent, l'home del segle XX, era un home difícil, sempre estava furiós. Si el deixaves fer, ho feia malbé tot. No hi havia manera de tenir-hi tractes. Tota la seva força es perdia trencant coses, destralejant arbres, desfent els sembrats. Però un home llest va inventar la guerra, no la guerra, la baralla, la batalla, sí, sí, la guerra. I així tot va quedar organitzat. Inventen la guerra de pobles i aviat els dona resultat. Com es fa la guerra de pobles? Mira, explico. Mira, s'agafen 100 homes joves. Bé, tu potser ja no et cridarien ara. No, ja va bé, ja va bé. Ja. Mira, entre 20 i 30 anys, què et sembla? Això, no, ja. Oh. Se'ls vesteix de color caqui, d'un blau gris o d'un verd clar, botons d'or, corretges negres i els cabells ben tallats, perquè el casc pugui enfonsar-se fins ben arran del nas. Ara, esclar, sempre hi ha hagut persones que no han volgut la guerra. Tu no la vols? No, de cap manera. No. Les armes t'agraden a tu? Bueno, jo 8x8 tinc aquesta d'arma. Aquesta està bé. Bueno, a veure, explico una mica, us ho situo. És a dir, ara diu el Mallofré, toca l'acordió.
Diu, i l'acordió, i el toca bé? Diu, no, però es defensa. O sigui que aquesta és la meva arma. Està molt bé. La prefereixo a un fetme, a un subfusell, això que ara torna a estar de moda. Potser per fer punteria, no? Però per matar-nos. Doncs ara farem la cançó del que no vol anar a la guerra. Mare, no hi vull anar, no vull anar a l'escola. Quina foscor que hi fa, tot renyint i fent-te bola. No hi vull anar, no hi vull anar. Prou que hi aniràs, fill meu, perquè així et faràs home. Tant si plou com si cau neu, ben plantat i a la bona hora. Mare, no hi vull anar, no vull anar a la botiga. Per cada cosa que venc, compro badalls i fatiga. No hi vull anar, no hi vull anar. Prou que hi aniràs, fill meu, perquè així et faràs home i vendràs tot el que és teu, botons, fils o bé la ploma. Mare, no hi vull anar, no vull anar a fer visita. Tot fa pudor de corcat i la claror du la vida. No hi vull anar, no hi vull anar. Prou que hi aniràs, fill meu, perquè així et faràs home i duràs un bé de Déu de no res per cada estona. Mare, no hi vull anar, no vull anar a la guerra. No m'agrada gens matar, ni dur fusell a l'esquena. No hi vull anar, no hi vull anar. Prou que hi aniràs, fill meu, perquè així et faràs home. Portaràs un vell arreu i un barret amb una ploma. Mare, no hi vull anar, no vull pas que em facin home, perquè l'home que ja sóc, per a mi em basta i em sobra. No hi vull anar, no hi vull anar! Una guerra, dues guerres, quantes guerres fareu vos? Jo faré la meva guerra i la guerra de tots dos. Faré guerra per fer guerra, per aprendre a guerrejar, per fundar tallers de guerra i per vendre el que s'hi fa. Faré guerra per vendre, faré guerra per comprar. Faré guerra, fi de comptes, perquè em plau de guerrejar. La Maria Aurèlia deia, clar, hi ha hagut guerres, hi ha guerres, hi haurà guerres, però és que en els homes les armes els agraden físicament. A tu t'agraden les armes? No. Ja en tenim un que no, escolta, bé. Bé, és que això ja és... anem acabant, eh? Mica en mica. Sí o no? Abans s'ha parlat d'això del pregó de Santa Tecla, a Tarragona, que va fer la Maria Aurèlia. Era l'any 1979. Ja feia 4 anys que el dictador era mort, però és clar, encara estàvem a les beceroles de la democràcia. Oi? Com ara, oi? No sé què penseu, però oi? Oi. Pregó de Santa Tecla, setembre de 1979. La Maria Aurèlia el va començar d'aquesta manera. He de ser sincera i he de dir que si em donessin a escollir 1000 vides, escolliria aquesta que m'ha estat donada i el moment present que estem vivint. Sortir d'una derrota per entrar en una reconstrucció. Jo crec que tots som tan plenament conscients que estem vivint aquesta tasca que no hi ha acte ni moment que no se'ns faci present aquesta experiència que estem vivint i l'estem vivint intensament tots. Segur que algú es preguntarà per què tots nosaltres, que hem estat lluitant tant pel futur i que tenim tantes coses a fer després d'un llarg
temps de desgovern, perquè nosaltres volem perpetuar una cosa tan antiga, tan vella, tan remota com és una festa major. Jo crec que tots tenim dret a la nostra herència, al nostre passat. Tenim dret a escollir allò que és just, perquè del passat hi ha moltes coses justes. I precisament perquè ens han amagat el nostre passat i ens l'han volgut destruir, tenim precisament una feina de reconstrucció, de recuperació d'aquest nostre passat. Precisament per això nosaltres volem tornar a reprendre aquest camí de les nostres festes majors alegres. I sí, doncs ja anem cap al final. Mira, és que em deixo coses, com que aquí ja ens mirem, portem guió, no. No, volia dir que aquella cançó que ai, viola, viola, que es repeteix molt, la recordeu, que l'hem cantat fa un moment, doncs aquesta cançó anava inclosa en un disc que va sortir l'any 1980 i que la Maria Aurèlia va titular Dones, Flors i Violes. I bé, només cantàvem dones, que per no deixar-me en cap miraré si tinc aquí una llista, i la mateixa Maria Aurèlia també cantava i presentava cada cançó. Doncs molt bé, la Maria Aurèlia Campmany, la Maria del Mar Bonet, la Maria Cinta, la Bella Dorita, la Núria Feliu, la Guillermina Motta, la Teresa Rebull, la Rosa Maria Cerdà i jo mateixa. I ara aquesta cançó, que a mi m'agrada molt aquesta lletra tan irònica i tan esplèndida, també té un autor de la música, el Josep Maria Martí, que va fer un parell d'espectacles dels que van fer a la Cova del Drac. És una cançó que és possible que l'hagueu... segur que la sabeu, és molt possible. Ja riu. No, és que quan dic això, el Jaume sempre riu. Ai. Que vols una mica d'aigua? No, no, que ho estic deixant. Ja es movia, pobreta. Doncs sí, perquè nosaltres la vam estrenar, això, l'any 70, a la Cova del Drac. I més tard, després un altre grup, doncs ho va enregistrar, hi ha un disc, hi ha aquesta cançó, pot ser que el tingueu a casa, pot ser que l'hagueu escoltat moltes vegades, és la cançó de Si no saps ser feliç, i si us ve de gust, canteu quan fem la tornada i s'ha acabat. Potser no us anirà bé el meu toc, jo tinc així com un contralt tenor, no sé quina veu tinc, però, en fi, paciència. Cançó de Si no saps ser feliç. Si no saps ser feliç, ningú pot ensenyar-te'n. Si no saps ser feliç, ningú et farà feliç. No posis pas l'amor al plat de la balança. Cada dia que neix t'ofereix una flor. Si no saps què has de fer amb la florida branca, trobaràs les mans buides sense remissió. Si no saps ser feliç, ningú pot ensenyar-te'n. Si no saps ser feliç, ningú et farà feliç. No comptis tants percents de la ve de la vida. El comptable d'amor perd el temps i l'amor. Tot o res és el preu de mesura complida. Tot o res és el preu de tan fràgil tresor. Si no saps ser feliç, ningú pot ensenyar-te'n. Si no saps ser feliç, ningú et farà feliç. Quan arribi el bon temps, corre a fer la collita. Si no surts amatent,
trobaràs el temps bord. L'aire fi del bon temps dura poc i t'obliga. I l'hivern porta neu sense preu ni perdó. Si no saps ser feliç, ningú pot ensenyar-te'n. Si no saps ser feliç, ningú et farà feliç. Si el vestit i l'abric i el calçat t'inquieten, les estrelles i el sol no tindràs per amics. Quan t'hauràs ben guarnit, ja serà tard per viure i seràs un retrat ennegrit i ennoulit. Si no saps ser feliç, ningú pot ensenyar-te'n. Si no saps ser feliç, ningú et farà feliç. Ser feliç, ser feliç. Moltes gràcies. I acabem amb una frase de la Maria Aurèlia. Mai no seré prou vella ni prou covarda com per no tornar a començar de cap i de nou i amb les mans buides. Maria Aurèlia Capmany, gràcies. Moltes gràcies per aguantar fins al final, perquè ja esteu cansats.